Realment no és poc de temps, ja duem tota aquesta legislatura cogovernant i la que queda serà continuar amb el mateix projecte i per tant no variarà massa, no és qüestió de temps. Sí que hi ha coses que hi ha que canviar o que pensem que hi ha que canviar i com a alcalde intentarem que aquestes coses canvien. Parlo un poc per el futur. Evidentment no és la mateixa responsabilitat una àrea que tot l'Ajuntament i sobretot també perquè quan eres alcalde has de tindre el personal i parlar en el personal, en tots els caps de servei, de vegades és un poc complicat però ho traurem tot avant. I després també, òbviament, quan eres alcalde eres la cara visible de l'Ajuntament i per tant m'imagino que tot aquest pes caurà un poc sobre la persona, però estem ací per a ser l'alcalde de totes les persones, de tots els aieloners i aieloneres i tirarem endavant. Jo crec que ha funcionat i ha funcionat molt bé, la veritat. Al principi no érem massa conscients del que suposava cogovernar, però al final ens trobem en que tots som persones i encara que cadascú ve d'un partit, tots volem el millor per a Aielo i per tant una vegada ja estem governant el poble, ja no és qüestió de partits sinó de les persones que conformem les diverses regidories. Ahir hi ha moltes. Tenim el pont d'allà baix, que és una inversió molt gran, però ara mateix està parada. Sí que per a mi, això ja parlo per a mi, les més interessants, les més necessàries és l'adequació del pavelló. El pavelló en el moment que es va construir ja no s'ha tornat a fer absolutament res allí, per tant creiem que és molt important reconstruir un poc o reformar-lo per a donar abast a les diferents associacions esportives i també per a fer altres events, si és possible. Una altra que pareix irrellevant però és molt necessària és la compra d'un camió per al poble, per als serveis generals, perquè actualment la flota que tenim de camions és molt deficient, tenen molts anys i necessitem ja un camió nou. Tenim també nínxols per al cementeri, que encara estem en marge, però tenim ahí molt que fer i de moment això serien les més interessants. Vam licitar el pont i la contractació va quedar deserta, o sigui, no va participar ninguna empresa. Vam parlar en algunes i ens van dir que els preus ja no estaven ajustats a preus de mercat i per tant ara hem de refer el projecte, tornar-lo a enviar a Diputació, que ens donen el vistiplau i tornar a licitar. Evidentment, si hi ha una línia roja que es van posar totes les persones que conformem ara mateix el govern municipal és no demanar ningú préstec i continuar com estem, sense demanar cap préstec a ningú banc. El que hem après és que hi ha vegades que hi ha que posar de seguida la informació sobre la taula, no esperar-se ningú temps prudencial i per tant projectes d'esta envergadura nosaltres probablement els vam infravalorar i probablement ha sigut un punt en el qual vam despertar i ens vam donar compte que això no era possible així en el nostre poble. Bàsicament que les empreses que ara operen continuen igual, continuen creixent, que es digitalitzen, que s'obriguen al món
i a ser possible que vinguin noves empreses que contribuïsquen al mercat circular, a aquesta economia circular que tant fa falta en la nostra zona, més que res circular perquè el producte i els beneficis es queden tots a la nostra zona i no se'n vagin fora. Bueno, les converses ja van ser les que són i jo ja com a possible alcalde en aquest moment li vaig transmetre a la família que sí que m'agradaria com a poble d'Aielo acomiadar el nostre cantant com és necessari. I per tant estem en aquestes converses a veure si podem fer-li un últim homenatge a Nino i que tot continua avant. És una decisió que encara no he pres. Primer m'agradaria viure aquest moment i aquest moment és de molta responsabilitat i per tant no vaig ara a fer uns futuribles de tant de temps perquè primer vull provar això i a partir d'ahir ja parlarem.